I ara una notícia que us interessarà especialment si teniu 18 anys o els heu de fer al llarg d'aquest 2008. Des d'avui, els joves d'aquesta edat podran sol·licitar una subscripció gratuïta a una publicació, sigui un diari o una revista, durant un any. És una iniciativa de la Generalitat per fomentar la lectura. La sol·licitud es pot fer des d'avui fins al 25 de setembre al web de la Generalitat www.gencat.cat. Aquesta que veieu és la presentació d'aquesta iniciativa. En aquesta adreça electrònica trobareu més detalls d'aquesta iniciativa. Que els joves prenguin consciència de que per ser més lliures, per tenir més opcions professionals, més opcions de tria, més opcions per ser feliços, els convé ser cultes i que la cultura té unes quantes condicions. Per nosaltres, la lectura de mitjans de comunicació, la lectura de premsa, de seguiment de l'actualitat o bé de camps especialitzats del saber, és una condició indispensable per a la llibertat.